El viatge a l'Índia molt propositós, senyor Vidal, i la veritat és que pel que fa a les empreses, les seves expectatives, els haig de traslladar una impressió positiva i optimista dins d'un mercat molt difícil, però d'una iniciativa i una capacitat d'innovació que sorprèn allà on anem i que amb aquests viatges cada vegada més especialitzats els nostres empresaris, alguns d'ells fins i tot tornen amb contactes i encàrrecs i perspectives molt i molt positives. Consolidem les retallades, deixi'm dir que més que res estabilitzem la despesa pública. Estabilitzem la despesa pública i d'aquesta manera hem reduït el dèficit dels 8.900 milions d'euros que va representar dèficit pressupostari l'any 2010 a un dèficit de 1.900, que és el que ens permet d'alguna manera l'1% sobre el nostre producte interior brut d'acord amb els objectius injustos assignats pel govern central. En qualsevol dels casos, repeteixo, les liquidacions del 2012 té un punt de ficció, intentar comparar-lo i posar-lo com a referent. Crec que hem de parlar d'economia real, les possibilitats del país les hem ajustat amb la pròrroga del 2013, els hi haig de dir que la pròrroga és un mecanisme de control de la despesa i que a més es pot fiscalitzar i l'únic que el que t'obliga és a no gastar més d'una dotzena part cada mes de la despesa de l'any anterior i això és el que va permetre que també continuéssim amb la línia de la consolidació. Una de les millors coses que podem fer és garantir que el sector públic no gasti més del que ingressa perquè si no arrossega la resta del país cap a situacions de risc país, de dèficit, d'endeutament, d'interessos, com els que en aquests moments estem, evidentment, assumint i pagant. La veritat és que hem passat de pagar 1.100 milions d'euros d'interessos amb tot el deute acumulat a haver-ne de pagar 2.100 com a conseqüència precisament de dèficits estructurals que, més enllà del dèficit fiscal, han afectat a la gestió pressupostària en els darrers anys. I torno a dir, quan vostè em pregunta què ha passat amb el personal i per què hem disminuït, doncs miri, perquè no hem pogut continuar contractant, no hem volgut continuar contractant funcionaris en base als plans d'ocupació del SOC, sinó que els hem dedicat precisament a plans d'ocupació en la mesura de les possibilitats, amb suport i en col·laboració amb les entitats socials i amb els ajuntaments. Si no haguéssim incrementat la massa laboral de la Generalitat amb 85.000 funcionaris en 6 anys, és possible que no haguéssim de fer la contenció dura que també estem fent en aquest sentit i que és evident que no és agradable per ningú. Torno a repetir que les dades dels darrers mesos són raonablement esperançadores, no diré optimistes, però sí esperançadores. Dins de la prudència, la disminució del registre de persones aturades, l'evolució de les exportacions, l'evolució del turisme, l'evolució de la inversió estrangera. Esperem que tot això ens vagi permetent a tots plegats també les dades del consum i de la distribució dels darrers mesos continuar consolidant una perspectiva raonablement positiva. Per exemple, en consum, que vostè feia referència molt breument, dir-li que estem molt satisfets de la feina que s'està fent des de l'agència, quan més de 25.000 persones en 2 anys afectades per les preferents permetran recuperar més de 400 milions d'euros amb una activitat de mediació que permet recuperar els estalvis. I com ho farem si no tenim diners, ens preguntava vostè. Clar, els diners que tenim són els que són i amb això és el que hem de gestionar. Doncs bé, intentarem reduir burocràcia, part de la qual van crear vostès, ordenem una xarxa Tecnio que està massa dispersa i fragmentada, confiarem en els empresaris i aquí també hi ha un clar canvi diferent de l'actuació del govern en quan vostès en lloc de fer oposició governaven i el que li asseguro és que el país té clar i el govern també que no ens podem permetre continuar governant malgastant diners o gastant més del que ingressem. Per tant, nosaltres no crearem més dèficit perquè sabem que si no el pagaran les generacions que ens succeiran i li haig de dir que si volen hi poso més èmfasi que defenso aquest pressupost, que sé que és un pressupost insuficient, però que l'executarem i que... Gràcies, senyor president. Miri, si no podem parlar en termes eufemístics uns i altres, evidentment, estabilitzar la despesa pública vol dir estabilitzar-la en el nivell de menys inversió i, per tant, estabilitzem les retallades. Podem dir d'una manera, podem dir d'una altra, però és exactament el mateix i, per tant, en aquest cas coincidim. I els números són els que són. I les diferències que jo li he dit les he tret dels papers que vostès tenen penjat a la web del departament. I per tant tothom les pot mirar i no és una qüestió de fe, és una qüestió senzillament d'anar-los a mirar. Això sí, comparant allò que és comparable, perquè efectivament només podem comparar pressupost amb pressupost, perquè si el pressupost del 2012 no es va executar tot, ningú ens diu que el del 2014 s'executi. Per tant, l'únic que podem fer és aquesta teoria que els governs fan, que és elaborar un pressupost.
I això és el que hem fet nosaltres. I en aquesta teoria hi ha les diferències que li he dit. El que sí que trobo divertit dels consellers que venen aquí és quan parlen del deute que va generar el tripartit, sempre ens ho diuen a nosaltres, que érem el partit més petit, portàvem una cosa que es deia interior, que hi havia, no sé si li sona una cosa que es deia desplegament, que vostè se'l va trobar fet. I en canvi no ho diuen mai en els seus socis de govern que portaven empresa, per exemple. Suposo que els hi deuen haver explicat com es van gastar els diners o que portaven governació, suposo que els hi deuen haver explicat. Però en qualsevol cas aquí també els números són números. Nosaltres els hi vam deixar un 17% del producte interior brut de deute. Vostès sobrepassen el 30%. I quan vam deixar el 17% hi havia ingressos i ara no hi són. I per tant, aquí sí que és una manera diferent de fer política. Nosaltres el que li diem és que el problema no està en retallar més, sinó en buscar d'on podem treure més ingressos. I si jo li accepto que Madrid ens deu diners que no ens torna, vostè potser m'hauria d'acceptar que hi ha un marge important en aquells diners que de la mateixa Catalunya se'ns en van en altres paradisos fiscals i que no tornen. I que aquí hi ha un marge que Catalunya també podria explorar, a part de la qüestió de la fiscalitat que podria ser més progressiva. I quan em parla dels 85.000 funcionaris en 6 anys, miri, no tinc els números, no crec que siguin 85.000, crec que són bastants menys, però en qualsevol cas, a part ja li he parlat del desplegament dels Mossos, vostè sap que també va créixer la població, vostè sap que feien falta mestres, vostè sap que feien falta metges, perquè això s'està retallant. Però hi ha una qüestió estadística. Tenim la quantitat de funcionaris a la cua de les comunitats espanyoles i de les més baixes de tota Europa. Per tant, no digui, sisplau, i no ho digui una mica per respecte dels funcionaris, que ens en sobren, perquè ho ha dit d'una manera indirecta, però ho ha acabat dient. Miri, el problema per nosaltres és que deixar en mans del capital la regulació del creixement econòmic es produeix només per la via de retalls en els costos laborals. I això és el que està passant en aquests moments en aquest país. Intentant acostar-nos als costos laborals dels països emergents, que són molt més barats, Índia, Brasil, la Xina, etc. Però és que aquests països han devaluat les seves monedes per frenar les sortides del capital. La rúpia s'ha devaluat un 26%, el real s'ha devaluat un 19%, i per tant seguirem sense poder competir amb pobresa. Quan més retallem nosaltres per abaratir els costos laborals, sí, acabo, més ho faran els altres. Jo crec que nosaltres hauríem de competir en innovació, hauríem de competir en producció industrial qualificada i, per tant, també en formació. I aquesta és l'aposta. I això vol dir direcció de les polítiques econòmiques per part de qui té l'obligació de fer polítiques. És un error deixar en mans de l'empresa i prou la planificació de l'economia, perquè avui dia prou feina té l'empresa per sobreviure. I per tant és vostè qui ha de marcar el model i és vostè qui l'ha d'impulsar, i la seva eina són aquests pressupostos, i lamentablement li he de dir que no crec que aquests pressupostos ho puguin fer. Moltes gràcies. Moltes gràcies i ara